vida. I qui millor per representar-lo que Peter Pan i la campaneta. Amb en Peter no cal créixer per viure grans aventures i amb la campaneta sempre hi ha una espurna de pols màgica. Avui els alumnes de tercer volen fins al país de mai més per regalar-nos una estona de fantasia, somnis i llibertat. Gaudiu d'Albert, gaudiu d'en Peter Pan i la campaneta!
sueño.